Els senglars volquen els contenidors d'escombraries del barri de les Torres de Can Parellada. L'associació de veïns reclama una solució en aquest tema que tenen localitzat en quatre punts. A l'avinguda d'Àfrica, cantonades amb Egipte i Líbia i als carrers de Grècia i Tunísia. El Servei de Medi Ambient ja ha anunciat la instal·lació de ferros de protecció en una d'aquestes bateries. Els veïns creuen que uns contenidors de més capacitat i altres sistemes de protecció alternatius, com aquest, serien unes mesures més efectives, però reivindiquen sobretot que s'actuï en els quatre punts afectats. Estamos en debate porque nosotros queremos que se nos haga lo prometido. Lo prometido son cuatro puntos. No queremos que se hagan todo el barrio, sino los cuatro puntos que son de vital importancia. A banda d'aquest problema, l'entitat té un llistat de queixes que tornen a recordar a l'Ajuntament. Així, volen que s'instal·lin càmeres per evitar abocaments il·legals de runes i articles voluminosos. Nosotros ya le dijimos al Ayuntamiento que había que poner cámaras, que nos prometieron que no llegan ni nos van a llegar, porque todas las promesas que han hecho de cámaras siempre han dicho que eran ilegales, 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 y de ahí no se movían. Cuando nosotros hemos demostrado con otras poblaciones que hemos sacado la foto de las placas de tanto de seguridad ciudadana como de circulación, i realment són legals. Diuen que les arrels dels arbres han aixecat les voreres i que són un perill per a un veïnat cada cop més envellit. Mostren fins i tot informes mèdics de persones que han hagut de ser ateses per aquest motiu. I a part del tema de les aceres, hi ha unes aceres que estan levantades, que hi ha unes promeses que tenemos hechas por parte de los regidores de que se van a arreglar y la gente se cae y claro, y están pasando los tiempos, pasando los días y aquí no hacen nada. També esperen que entri en funcionament la nova línia 15 dels autobusos i que la pressió de l'aigua en alguns punts del barri es millori. Reclamen més parcs infantils perquè només n'hi ha un i alerten que els pals de l'enllumenat estan afectats de luminosi. En definitiva, l'Associació de Veïns reclama a l'Ajuntament inversions i millores immediates per al seu barri.